El 21 de febrer es va tallar un tram de la carretera de la Sanson per començar l'excavació del futur túnel soterrat, un dels punts més importants del projecte del soterrament. Amb aquest tall es modifica la mobilitat en aquesta zona del barri de la Salut. Aquestes són les alternatives de pas arran del tall de la carretera de la Sanson. Per anar en cotxe d'una banda a l'altra de la via, cal passar pel carrer Comerç i pel carrer Mataró. Per travessar a peu les vies, el punt més proper és el Pont Verd, un pas accessible situat a l'altura del carrer de Picasso. Per mitigar la pèrdua de places de pàrquing, els aparcaments del carrer de Constitució són ara en bateria. S'han generat 88 noves places d'aparcament. El tall de la carretera de la Sanson durarà fins la finalització de les obres del soterrament. A santfeliu.cat/soterrament es pot consultar informació oficial i rellevant sobre el soterrament.